Roque Pascual i Albert Vilalta són les víctimes del segrest més llarg de la història d'Al-Qaeda del Magreb Islàmic. Després de 266 dies de captiveri, de 9 mesos segrestats, els dos cooperants de Barcelona Acció Solidària han estat alliberats aquest diumenge. Pascual, de 50 anys i veí de Santa Coloma de Gramenet, casat i amb dos fills, conduïa el darrer cotxe, el 13è de la caravana, el dia del segrest. Amb ell viatjava Vilalta, de 46 anys, del barri de Poblenou de Barcelona, també casat, amb tres fills i director general dels túnels de Vallvidrera. I la funcionària de justícia, Alicia Gámez, que es despertava del seu malson el 10 de març, després de 102 dies de captiveri. Y mi felicidad será completa cuando regresen también Albert y Roque. Quiero decirles que ambos se encuentran bien, hemos sido bien tratados, con respeto y nos han atendido bien dentro de las limitaciones propias y muy duras del desierto. El segrest es va produir a Mauritània, a 150 quilòmetres de Nouakchott, però els cooperants van ser traslladats a Mali, amb Vilalta ferit de bala a la cama esquerra. Mustafa Chafi, conseller del president de Burkina Faso, ha estat el mediador clau. Per alliberar Gámez, va viatjar al nord de Mali, a la regió muntanyosa de Kidal, al desert del Sàhara. D'aquí i per carretera van viatjar fins a Gao, la capital d'una de les tres províncies del nord de Mali, per després agafar un helicòpter que els portaria fins a la capital burkinesa i en avió de retorn a Barcelona.